Aquests dies totes les formacions estan preparant-se per les eleccions. Hem volgut demanar que ens expliquéssiu per què la CUP ha decidit no presentar-se a les eleccions del Gobierno d'Espanya. Per aquest motiu hem convidat a la Laia Estrada, que de bon segur ens ho aclarirà. Benvinguda, Laia. Bé, primer de tot agrair-vos que ens hagueu convidat a la CUP a participar avui a l'acte de la presó, 69 setmanes, em diu l'Òscar. Felicitar-vos per la tenacitat. A vegades no li donem prou valor al fet d'estar fent activitats, accions de tota mena. Tot suma, val? No és cert que hi hagin accions de primera i accions de segona. Per tant, primer de tot, gràcies per convidar-nos i gràcies per la tasca que feu. Ens heu demanat que us expliquem per què la CUP vam decidir no concórrer a les eleccions espanyoles i l'Òscar em va dir que tenia 10 minuts, val? Ho intentaré amb 10 minuts. En primer lloc, recordar-vos que la CUP no som una formació política ordinària o convencional, vindríem a ser una mena d'anomalia política, no som un partit clàssic, i les coses les decidim a més de forma assembleària. De vegades és una mica farragós, però és com nosaltres ens hem doncs organitzat i hem decidit que hem de funcionar. Quan nosaltres ens presentem en unes eleccions, com va ser el cas quan vam decidir, nosaltres som una formació fonamentalment municipalista, i quan nosaltres decidim concórrer en unes altres eleccions que no són les municipals, ho fem en base a uns objectius clars, a una estratègia clara, i no com el resultat de cedir a una pressió popular que es faci plausible per xarxes, o no com el resultat d'una estratègia oportunista per tal de canalitzar tot el descontent que hi ha. El 2012 va ser quan la CUP vam decidir concórrer al Parlament per primera vegada, i també va ser el resultat d'un debat molt intens en el si de l'organització, i teníem clar què hi anàvem a fer. No ha estat el cas respecte a les eleccions espanyoles. La decisió no l'havíem contemplat en cap Assemblea Nacional Estratègica anterior, que és com nosaltres decidim les coses, i tot plegat va ser força precipitat. Nosaltres arribem a la conclusió que avui en dia no es donen les condicions necessàries per garantir que la CUP pugui representar una candidatura veritablement rupturista i transformadora a l'Estat espanyol, i és per aquest motiu que la nostra militància, amb dos terços de la nostra militància, decideix que no és el moment, que no és oportú, que no ens pertoca concórrer en aquestes eleccions. Per què? Hi ha motius organitzatius. En primer lloc, m'agradaria compartir breument els motius organitzatius. El primer dels motius és que per nosaltres és força complicat d'assumir que presentaríem una candidatura regionalista amb unes eleccions d'àmbit estatal, és a dir, amb unes institucions que abasten el conjunt dels països catalans, és a dir, nosaltres concorreríem amb una clau autonomista, i això per nosaltres és força complicat i difícil d'assumir. En segon lloc, en termes organitzatius, per nosaltres concórrer a les eleccions espanyoles representa un esforç important, no només en clau econòmic, que també, i ja sabeu que la CUP no tenim deutes amb els bancs ni els volem adquirir, sinó també pel que implica per la nostra militància. La CUP funciona en base de militància, de persones que destinen el seu temps lliure a fer aquestes campanyes i a treballar dia rere dia en tota la xarxa de casals, ateneus populars que tenim i en tots els moviments socials en els quals hi participem, però especialment per nosaltres representa un esforç organitzatiu, perquè la nostra manera de funcionar no consisteix en que surten escollides unes persones i aquelles són les que decideixen què és el que fa o deixa de fer l'organització, sinó que és el conjunt de l'organització que fa un seguiment i una fiscalització de què és el que fan les nostres electes a les institucions. A mi em fiscalitzen el que faig a l'Ajuntament, a la meva assemblea local, nosaltres fiscalitzem què és el que fan les nostres companyes al Parlament, i si a més hem d'estar a Madrid, haurem de fiscalitzar també què és el que fan les nostres companyes a Madrid. Per tant, tot plegat requereix tenir molt clar què és el que hi anem a fer, perquè no, per nosaltres no és una qüestió frívola en cap cas. Després hi ha un altre aspecte que és important, que és que
La CUP, com dèiem, som una organització que el nostre ADN és municipalista, és a dir, nosaltres no és que creiem que en el localisme i simplement fer les coses als nostres pobles i ciutats, sinó que creiem que la transformació i la construcció de la unitat popular arreu dels països catalans, és a dir, que el procés d'alliberament nacional vindrà de la mà d'aquesta acció municipalista, que si voleu un dia en parlem, de què és el municipalisme, perquè es confon molt i realment no ens ho hem inventat nosaltres, sinó que ho heretem de la tradició cultural i política catalana, de les fórmules d'autoorganització populars que hi ha hagut arreu dels països catalans pràcticament des del segle XVIII. Per tant, per nosaltres, la proximitat entre les dues eleccions, les espanyoles i les municipals, representa també comptar amb un esforç extra, a banda del que ja us he explicat. I a més, per nosaltres hi ha una contradicció evident, que és que si ens trobem immerses en un procés d'autodeterminació, és una contradicció el fet de concórrer a les eleccions de l'estat del qual ens volem independitzar. I diem que és una contradicció perquè en les condicions de l'estat espanyol ja s'ha demostrat que la independència, que l'autodeterminació, només la podem exercir mitjançant la via desobedient i unilateral. Perquè, a l'altra banda, no hi ha ningú que no sigui disposat a fer res més que no sigui reprimir, tancar-nos a la presó i fer que desistim. Per tant, per nosaltres implica una contradicció en tota regla. Tot i així, si tinguéssim clar quin és l'objectiu, doncs podríem acceptar aquesta contradicció. Però clar, quan veiem, analitzem quins són els arguments, no?, que es posen sobre la taula pel fet d'explicar-nos o d'incentivar-nos a anar nosaltres mateixes quan ho discutim, no hi veiem una solidesa. En primer lloc, quan se'ns diu que és importantíssim construir un front antifeixista, hi estem d'acord, però pensem que el front antifeixista, on principalment s'ha de construir, és al carrer. Per què? Perquè dins de l'àmbit institucional, les aliances antifeixistes al final que acaben fent és, o s'acaben traduint en una minimització o en una rebaixa de les polítiques d'esquerres, que s'acaben reduint a una qüestió de mínims, és a dir, de preservar davant d'una ofensiva brutal de dretes. Per tant, nosaltres diem front antifeixista? Sí, i tant, al carrer el que vulguem, les aliances que vulguem, i anem a Madrid tantes vegades com vulguem, com es va fer una manifestació del 16 de març. I en aquest sentit hi serem, per suposat. Però parlar d'un front antifeixista a la institució, doncs ens sembla un argument coix. En segon lloc, se'ns parla de necessitat o de l'oportunitat de construir un front d'esquerres sobiranista. I també ho posem en qüestió, perquè clar, qui són aquests sobiranistes? Qui són aquestes forces progressistes amb les quals hi podem comptar a l'estat espanyol? Perquè sobre el paper o en clau ideològica sí que diuen defensar o respectar el dret a l'autodeterminació, però a l'hora de la veritat hem vist molts silencis, moltes absències, i a més tenim la certesa que després aquesta defensa del dret a l'autodeterminació no es tradueix en una defensa de la desobediència. No s'entén el dret a l'autodeterminació per part d'aquestes forces suposadament progressistes com una eina contra l'Estat, per també doncs dur a terme processos constituents a la resta de l'Estat espanyol, sinó que es veu més aviat com una amenaça. És a dir, amb qui hem de construir aquestes aliances? Amb aquells que ens van acusar d'haver despertat el feixisme? No li donem massa credibilitat. I en tercer lloc, i últim, nosaltres no estem d'acord amb aquesta idea que hem d'anar a Madrid per boicotejar, per bloquejar, per sabotejar l'Estat espanyol i per fer que l'Estat espanyol sigui ingovernable. Per què? Doncs perquè considerem que, malauradament, dins del que és el Congrés dels Diputats espanyol, nosaltres serem força irrellevants. La CUP tenim 4 diputats de 135 al Parlament de Catalunya. En el millor dels casos seríem 4 diputats de 350 a Madrid, amb la qual cosa doncs la rellevància que tindria la CUP és la que és. Però fins i tot si parlem de la rellevància del conjunt d'independentistes, també ho posem en dubte. Per què? Perquè potser podríem arribar a ser determinants a l'hora de decidir una investidura, a l'hora de decidir si ha de governar un PSOE o el Trifachito. I llavors nosaltres ens preguntem, i quina és la disjuntiva? Que governin els de la dreta extrema i l'extrema dreta amb la seva mà de ferro? O que governi el PSOE amb el seu guà de seda
però que a l'hora de la veritat estan d'acord amb l'essencial, que és blindar el règim. Per nosaltres, al final, la investidura d'un PSOE, perquè si no guanyarien els altres que són pitjors, no és vàlida, perquè en allò fonamental que és en el dret a l'autodeterminació del nostre poble hi estan d'acord, i ho han demostrat. De fet, ho van demostrar amb l'aplicació del 155, no hi va haver cap mena de dubte, ho van demostrar quan ens van apallissar l'1 d'octubre, i a hores d'ara no hi ha hagut la menor autocrítica per part del PSOE, es blinden i es salvaguarden tots plegats. Ho van demostrar quan sortien tots juntets a les manifestacions constitucionalistes, inclús al costat de Vox, els quals ara diuen que s'ha de fer un cordó sanitari. Ho han demostrat en les declaracions del senyor Borrell, que no poden ser més repugnants i més repulsives. I ho han demostrat, i ho segueixen demostrant, callant davant la ignomínia que representa un judici que és una farsa. Per tant, es tiren els plats pel cap, diuen que són molt diferents, ens amenacen que vindrà l'extrema dreta, que vindran els feixistes, però en qüestions de règim, de l'ordre, del règim del 78 es blinda, com fa tot l'aparell de l'estat espanyol, que no només són aquests partits, sinó que són aquests partits, són l'IBEX 35, són els mitjans de comunicació, és la conferència episcopal, és tot l'estat que hi havia durant el franquisme i que avui en dia segueix operant, i que representa tres quartes parts de qui mana a Madrid. I davant d'això hi ha una suposada esquerra espanyola que calla, acovardida, no sigui cas que perdi més vots. Davant d'aquest panorama, nosaltres la conclusió a la que arribem és que estem davant d'una disjuntiva entre involució, i ja veurem què és el que ve, o reforma. Això és el que ens ofereixen des de Madrid. I nosaltres diem no, nosaltres volem ruptura. I com s'aconsegueix aquesta ruptura des del nostre punt de vista? Quin és el problema de tot plegat? Perquè al final anar a Madrid podria ser una tàctica, una estratègia vàlida. Quan? Si aquí estiguéssim fent el que toca. És a dir, nosaltres partim de la base que bloquejar l'estat espanyol i fer que l'estat espanyol sigui ingovernable depèn de nosaltres aquí. És a dir, si nosaltres haguéssim investit Carles Puigdemont quan tocava, si nosaltres haguéssim implementat les lleis suspeses, les lleis socials suspeses que dignificaven i milloraven la vida de la gent quan tocava, si nosaltres avui no estiguéssim traient els llacets i les pancartes, si nosaltres no haguéssim acatat i acatat i acatat tot el que ens ha vingut des de Madrid, avui l'estat espanyol seria ingovernable. Si nosaltres haguéssim fet vagues generals, no una ni dues, sinó tantes com calguessin, i si anéssim a una des de les institucions i des del carrer, com vam fer l'1 d'octubre, l'estat espanyol estaria bloquejat i seria ingovernable. I la pregunta que ens fem és, estem anant a Madrid, volen que anem a Madrid per obviar allò que no estem fent aquí? Doncs amb nosaltres que no hi comptin. No estem dient que mai haguem d'anar a concórrer a les eleccions de Madrid. El que estem dient és, el que hem de fer és fer la feina que toca aquí, totes, i no fer l'inútil com estem fent totes les formacions polítiques, i incloc a la CUP també. Quan estiguéssim fent això aquí, anar a Madrid a fer d'amplificació del discurs i de l'estratègia tindria sentit. Mentrestant, hi veiem una amenaça que és que es faci creure a la població que anar a Madrid és garantia d'aturar la involució o de revertir la paràlisi institucional que impregna el Parlament català. I no és així. I és per això que la CUP hem decidit no concórrer a les eleccions espanyoles i que molta de la militància de la CUP avui en dia el que estem fent és intentar treballar per tal que la CUP sigui una eina útil al servei de revertir aquesta paràlisi institucional que està fent doncs, que haguem reculat moltíssim i que estiguem molt pitjor que fa un any i mig. No només perquè tenim presos i preses polítiques, exiliats i exiliades i un munt de represaliades, sinó perquè realment sembla que l'objectiu sigui treure aquesta gent de la presó i aconseguir que els exiliats i exiliades tornin a casa, quan l'objectiu és aconseguir la independència i després vindre tota la resta. Gràcies. Vol algú fer alguna pregunta, Balaia? Voleu fer alguna pregunta? O crítica?
espero que funcione el micro para que sepa que un parrollón. Perdó, me sembla haver el discurs, però també no podríeu aprofitar aquesta oportunitat per ser l'opció política que canalitzi aquest descontent? Potser estàs deixant un vot que potser deixarà de votar, perdrem i podré, potser podríeu guanyar tota aquesta gent que està descontenta amb l'actuació dels partits polítics que estan actuant aquí actualment, i potser també triu aquesta força per tirar més endavant aquestes propostes que fas, i jo penso que esteu desaprofitant una oportunitat de fer-vos forts en una ocasió de representació política, encara que sigui a Madrid. Penso que és una possibilitat de posar de manifest si realment la vostra força té suport social, i a lo millor pues, estàs aconseguint altra cosa, que és posar força a la CUP per exigir o que els altres partits també vegin que la gent està descontenta amb la seva actuació i està optant a altra opció política que els hi proposa una altra cosa. Podeu intentar aquí, per què no? Sí, jo explicava abans que precisament nosaltres el que no volíem era fer d'oportunistes i dir, com que ara hi ha molta gent enfadada amb Esquerra i amb PDeCAT o Junts per Catalunya o la Crida o el que sigui, com que ara hi ha molta gent enfadada, doncs presentem-nos, que així d'aquesta manera aconseguirem els vots de tota aquesta gent i guanyarem moltíssim. No? La CUP no funcionem així. La CUP funcionem d'una altra manera, funcionem en base al que entenem que és anar teixint una cosa que anomenem poder popular, que no és res més que la gent s'organitzi en diferents espais, i a més considerem que allà on hem d'exercir incidència política és aquí, és a dir, la capacitat que tenim d'incidir, en tot cas l'hem de fer servir al Parlament, per minsa que és, amb quatre diputades, però especialment entenem que la capacitat d'incidència s'ha de traduir en el carrer. Nosaltres participem dels CDRs, participem dels casals, participem de les organitzacions juvenils, de les organitzacions sindicals, i entenem que precisament potser el que com estem fallant també és en clau de població, de ciutadania, de fer sentir aquest descontent i de fer aquesta pressió cap a recuperar doncs, la línia que vam seguir i que ens va conduir cap a l'1 d'octubre. Entenc el que comentes, però nosaltres no és la nostra manera de funcionar en cap cas. Moltes gràcies, Laia. Algú més vol dir alguna cosa? Vol fer alguna pregunta? Sí, que no mengi. Bona nit. Dic, ara fa un any, coincideix més o menys aquestes dates, que el Jordi Turull no va estar votat com a president per manca del vot de la CUP. La pregunta és, què hauria passat o què creieu que hauria passat si hagués votat la CUP a favor de la investidura del Jordi Turull? Aquesta és una pregunta. Una segona pregunta és, està molt bé allò de les assemblees que teniu per decidir el que teniu que fer. La pregunta és, i quan ja ha passat el que tenia que passar i no ha sortit de la manera que volíeu, feu una altra assemblea per fer-vos vosaltres mateixos crítica? Gràcies. La segona pregunta no l'he entès massa. La primera ha quedat clara, però la segona... Sí, diguéssim, vosaltres actueu per assembleisme, d'acord? Llavors, quan teniu que actuar davant d'alguna cosa, o per exemple ara diu no ens presentem a Madrid perquè via assemblea hem decidit no presentar-nos. La pregunta és... Si, no, no, si, diguéssim, si després es veu que el que heu decidit no era adequat, no era correcte, no era apropiat, si després feu una contraassemblea, per dir-ho d'alguna manera, per ser crítics amb vosaltres mateixos i analitzar què és el que ha passat. Vull dir, aquella conclusió que havíeu tret, si era el que esperàveu i finalment ha donat el resultat que volíeu. I quan no és així, feu una crítica a vosaltres mateixos, aquesta raó. Vale, ara t'he entès. Nosaltres a vegades sí que hem pres decisions que posteriorment han estat canviades, però quan han canviat també les circumstàncies que rodejaven aquella decisió. M'explico concretament.
nosaltres vam prendre la decisió de no investir ningú que no fos Carles Puigdemont. Aquesta era la decisió de la CUP, perquè pensàvem que aquesta era la decisió que afavoria el procés d'autodeterminació del nostre poble. I llavors vam decidir que qualsevol persona que no fos Carles Puigdemont, la CUP, el vot de la CUP seria una abstenció, fos qui fos. Després de... i responc a la pregunta que ha fet al principi, quan ens vam trobar amb el cas d'en Turull, el que nosaltres vam valorar va ser la situació que se'ns està demanant poder generar, no?, de tenir un president empresonat, seria mil vegades més revulsiva si tinguéssim un president legítim, que és Carles Puigdemont, que l'investim i ja veuríem què hagués passat. Francament, no crec que haguessin canviat molt les coses, si haguéssim investit en Turull. Francament, veient el que és el tarannà d'homofòbic de l'Estat i el tarannà còmplice de la Unió Europea. En canvi, sí que considero que les coses serien bastant, bastant diferents si hagués estat Carles Puigdemont qui hagués estat investit. I vull recordar també que l'abstenció d'en Torra sí que va servir per investir-lo en segona ronda, d'acord? I que aquestes votacions tenien en compte que hi havia drets de diputats que estaven suspesos i que també es podria haver utilitzat, doncs, mitjançant l'eina de la desobediència, aquests vots. Nosaltres ens vam oferir en el seu dia entrar dins de la mesa per investir Carles Puigdemont i assumir les conseqüències que això impliqués, i no es va acceptar la nostra proposta. Vam oferir les quatre diputades que teníem i no es va acceptar la proposta, i per tant vam entendre que realment l'acció desobedient que comptava era la d'investir Carles Puigdemont i no cap altra. No obstant, quan va ser l'hora del debat d'investidura sobre Torra, les CUP, mitjançant la petició de tres assemblees territorials, vam tornar a debatre si havíem de mantenir l'abstenció o havíem de passar a un vot contrari. Per què? Perquè des que havíem decidit que només investiríem Carles Puigdemont i la resta d'investidures serien abstencions, fins que es va produir el debat d'investidura de Torra, van passar dos o tres mesos, i al llarg d'aquests dos o tres mesos ja vam començar a veure tot de decisions que no anaven en la línia que nosaltres enteníem que era la que beneficiava el procés d'independència. En base a això, tres assemblees territorials van poder sol·licitar debatre si es mantenia l'abstenció. En aquest cas, doncs, va sortir que es mantenia l'abstenció a Quim Torra, i en la segona volta l'abstenció va afavorir la seva investidura. No sé si t'he contestat. I a part, a les nostres assemblees nacionals estratègiques, que les fem com a mínim un cop cada dos anys, a vegades les fem anualment, evidentment fem un repàs i una anàlisi de com estem i per què estem com estem i quines decisions hem pres. Vull dir, jo crec que d'autocrítica anem dins del que cap, anem prou bé, perquè, i a més tenim tendència a fustigar-nos. I en aquest sentit aprofito per llançar una autocrítica respecte a que nosaltres vam comprometre'ns a oferir o a mostrar una targeta vermella. Aquesta targeta vermella va consistir en dir que no comptessin amb els nostres quatre vots per a res. Es va demostrar que els nostres quatre vots no necessitaven per res i que, per tant, la nostra targeta vermella a la pràctica es traduïa en pràcticament no res. I des del meu punt de vista, el que hauríem d'haver fet des de fa ja uns mesos és haver demanat la dimissió del govern efectiu. És la meva opinió, no és l'opinió de la CUP, és la meva opinió, la Laia Estrada, i així us la comparteixo. Ja no tenim més temps perquè encara ens queden un parell de coses per fer. Moltes gràcies per venir i t'agafem la paraula pel tema de municipalisme. Vale?